Hola, molt bona vesprada. Temps de magazine a Telesafort i estem així en la planta baixa de la Biblioteca Central de Gandia. Això ja és una pista del contingut d'aquest programa d'avui. Serà un magazine literari en lletres majúscules, perquè anem a parlar de dos llibres, de dues persones que la veritat és que en el cas de l'autora d'este conte, Noa vol ser un drac, sempre que pot, i nosaltres li cridem, ens visita a este racó del test de magazine i ens presenta este últim treball seu. Està amb nosaltres Joaquina Barba. Joaquina, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Gràcies per la invitació, com sempre. Un plaer. Sempre disfrutem. Després parlarem com va les satisfaccions que t'aporta aquest jardí de la fada Esperança, que va ser l'última excusa, no?, que es va portar a parlar amb tu. Però una escriptora, una dona que no para, i ja has tret al mercat Noa vol ser un drac. Suposa que satisfeta. I què es proposa este últim llibre? És un llibre on l'amistat té un paper protagonista i després, com sempre, va carregar de màgia. Com bé has anomenat en el llibre del Jardí de la fada Esperança, són les fades les protagonistes, i així, en aquest cas, es fa una immersió al món marí, al món de les sirenes. Tindrem a Neptú actuant i molts personatges que habiten el fons marí que són molt desconeguts per a nosaltres. Així, en la contraportada, dius l'autora convida els lectors a seguir-la en aquesta lectura intensa i emocionant que conduirà a lectores i lectors a una emocionant experiència. Clar, estem parlant concretament va adreçat a un lector d'una edat molt concreta, no? Sí, és un llibre que, tot i que en la seva elaboració apareix destinat per a lectors majors de 8 anys, jo el recomano per a lectors de 5è i 6è de primària. Són lectors que tenen 10 anys, 11 anys, 12... Aquesta és l'edat en la que s'està llegint. Joaquina, el fet de ser docent ja portes un camí recorregut pel que fa a captar l'atenció d'aquest públic tan jove. Com ho has plantejat en aquesta història? És a dir, com sorgeix la història, com la vas donant-li forma, i suposo que en tot moment en aquesta estructura és mantindre l'atenció del lectora tan jove. Mira, este llibre naix perquè me l'inspira Noa, que és una xiqueta de la meva escola. La inspiració d'este llibre no és recent, va ser fa uns anys, a l'inici d'agafar la direcció de l'escola. És una alumna que ja no està en aquests moments en el centre, però era la seva persona, la manera... Era molt menuda quan ella m'inspira aquesta història. Era la manera que ella tenia d'interpretar el món, de creure en ella mateixa, de sentir que... Era una xiqueta molt particular, ho és, encara que no està a l'escola. Doncs és Noa, una alumna de l'escola, qui me la inspira, i després és un llibre molt important per a mi perquè el vaig escriure durant un any en el que ma mare estava molt malalteta, ella ja va morir, i les vesprades, quan acabava de l'escola, anaves a casa, era la filla que estava de 5 a 9 de la nit amb ella, i parlava amb ella sobre el llibre, escrivia, i quan ella va morir el llibre estava pràcticament acabat, el vaig guardar, i ara quan l'editorial Iglú me va demanar material, va eixir del calaix, li vaig fer una revisió i estava ja preparat per a ser llegit. És un llibre especial, hi ha moltíssima màgia, molta fantasia. M'he atrevit a introduir conceptes en els que crec, però que amb molta precaució els disfressava, i ara he sigut molt directa. Aquests conceptes, per exemple? Veuràs, el món de la màgia està entès un poc com que és algo irreal, que està fora de nosaltres, que no està al nostre abast. Però jo he descobert que sí, que nosaltres podem fer màgia. Hem de tindre moltíssima confiança en nosaltres i tindre molt clar el que volem. I ara faig una immersió profunda en arribar a fer realitat somnis importants. A fer màgia. I suposo que el lector ha encantat. El llibre arranca Noa seu a una roca situada al final del passeig marítim. Mira la mar embravida per la tempesta i somia. Sospira i s'imagina que nada veloç entre l'escuma blanca.
On es situa físicament l'escenari d'esta història? És una aldea de pescadors, és una xicoteta aldea. Val? No té geogràficament no li he posat un nom perquè estava dins de mi, aquest poble. És un poble que veia moltíssima claretat, un poble de pescadors, vora mar, molt menut. Aquest és l'escenari en el que està inspirada l'obra, i després la protagonista Noa, en aquesta escena que tu descrius de l'inici del llibre, el que està és passant un dol per la mort del seu avi. La mort té un paper també important en el llibre. Clar, de fet, en la contraportada seguim un poc perquè ahí estan les línies generals, els trets generals, parla de l'amistat i l'estima com aquests vincles entre els personatges com l'única manera possible de relacionar-se entre els personatges d'este llibre. Amistat, estima, valors molt presents. Sí, però jo, encara que és en el llibre que diguem que l'estima i l'amistat són els únics valors per a relacionar-se els protagonistes, no sols en el meu llibre, en el món. No n'hi ha una altra manera. Si no n'hi ha amor i estima entre les persones, les relacions es dificulten molt, en general. Estem parlant, com sempre, estem parlant de contes infantils. La il·lustració és fonamental i així en la portada ja veiem hi ha que captar l'atenció i a través de la il·lustració del dibuix és una pota fonamental d'estos treballs, d'estos contes infantils. Mira, no sempre passa que un il·lustrador o una il·lustradora encerta les il·lustracions a gust de l'autor o l'autora. En aquest cas és que va ser fantàstic. Jo vaig veure l'esbós i vaig dir contracta-la a l'editorial, perquè ha sabut molt bé captar la idea que jo tenia. M'encanten les il·lustracions. I elles cobren un paper fonamental perquè normalment un llibre per a lectors d'esta edat no sol dur il·lustracions ja, i este sí que les porta. Això fa que li dona una altra qualitat i un altre valor al llibre. Veient els capítols tenim l'avi Noa, l'avi Pasqual, el silenci de Quim, el cavaller de mar, la llegenda dels peixos drac, Ondina, la princesa de la mar, viatge a la gruta. L'estructura del llibre suposa que respon a alguna raó de ser. Sí, el llibre en si és un viatge iniciàtic dels protagonistes. Una vegada ells acaben el llibre, l'aventura que han viscut, que per a ells semblava molt curteta i que pràcticament no havia passat el temps, quan ells ixen de la gruta, en aquest cas, han passat molts anys i la vida en el poble s'ha transformat i ells s'han fet grans. Val? És un viatge iniciàtic on hi ha, a més d'una transformació física, una transformació interior important amb els aprenentatges que han viscut a la gruta. Té una estructura semblant a l'Odissea, per exemple, perquè hi ha un viatge iniciàtic, tota una connexió amb el món màgic que va a transformar els seus protagonistes. La llàstima de la màgia és que sempre hem d'acabar posant els peus en la realitat, però es pot mantindre un punt intermig. Jo he trobat el secret, Daniel, perquè crec que he sigut una persona que durant gran part de la vida he viscut molt connectada a la màgia i en els peus, poc en la terra. Però ara la meva edat, afortunadament l'edat d'eixes coses, no? T'ajuda a equilibrar d'una manera molt important la teua vida. I visc en els peus en la terra, però en els ulls connectats al cel. Així que ho puc tindre tot. Perfecte. Pues Joaquina Barba, un plaer que ens hagis fet esta visita per a parlar del teu últim treball, Noa vol ser un drac, que a més també el títol trenca un poc els estereotips relacionats amb el gènere de les persones. No vol ser una princesa, vol ser un drac, és a dir, ahí també té el seu aspecte. Doncs mira, sí, perquè dins del llibre està la llegenda dels peixos drac, que és una llegenda japonesa, està adaptada. I sí, la veritat és que és molt sorprenent que una xiqueta vulgui ser un drac, veritat? I tu saps, perquè sempre ho comentem, quasi sempre que em fas una entrevista, que jo aquest tema el tinc, soc molt sensible al tema dels estereotips i crec que vaig a introduir-lo sempre que puga en els meus llibres perquè és molt important que
donar llibertat al lector i a la lectora que se puga sentir lliure en triar què vol ser. És que aquesta llibertat és imprescindible. Sense cap influència externa, tot el que demana el cor. Noa vol ser un drac, el que hem dit. Joaquina Barba, moltíssimes gràcies, enhorabona i fins al pròxim llibre, que hi haurà un pròxim. Estàs treballant algo en ment o...? Sí, jo he fet ja una incursió en el món de la literatura d'adults. Vaig escriure la primera novel·la a recomanació d'una de les meues editores que me té molta estima, i jo ella també, la vaig deixar dormir un temps, ha dormit pràcticament un any i ara estic treballant en ella perquè he d'entregar-la per a... Estic fent una revisió, m'he donat compte que estava inacabada, que els treballs han de descansar. Sí. I estic treballant en ella per a que puga ser publicada el més pront possible, trobarà el seu caminet. Perfecte. Ja saps on estem per a contar-nos-ho de moment. Disfrutem de No vol ser un drac, per cert, en editorial Iglú. Moltíssimes gràcies i fins la pròxima xerrada. Molt bé, moltíssimes gràcies, Daniel, per tot. Seguim nosaltres. Bueno, retomen, prenguem nota. Noa vol ser un drac, de Joaquina Barba, en editorial Iglú.